Bueno, vamos al Alfafar. Vaya población. Meroño. ¿Qué tal? Espectacular, Alfafar. Me lo perdí. El recibimiento, el trato. He visto el vídeo y es espectacular. Aniversario. Estuvimos con el alcalde, que por cierto le mangaron la bufanda. ¿Manguen? La ¿Manguen bufanda. en su pueblo? ¡Manguen! Sí. Ramón, un abrazo. La bufanda la tengo yo, para que lo sepa usted. Ah. Y nada, y vamos a ver ese reportaje simpaticísimo antes de que se jugara en Málaga. You can see that you're being surrounded from every direction. And love was just something you found to add to your collection. It used to seem we were number one, but now it sounds so far away. I had a dream we were running from some blazing arrows yesterday. You said fire, fire, with fire, fire, with fire, fire, with fire. Through desire, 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 through your desire. El año que viene la Peña Valencianista de Alfafar cumple 25 años, que se dice muy pronto, pero que son apasionantes. Cuanto menos los que conocimos la creación no hacía mucho cómo ha ido creciendo la Peña. Y su presidente sempiterno y amigo, Jesús Cubells. Jesús, bona nit. Bona nit. Bueno, ja estem tots o no? Ja estem quasi tots. Falta Caragol, que encara no ha vengut, el vicepresident. Així que tinc una oposició que en vegada de votar per tirar-me, voten perquè me quede. És el problema que tinc. Un desastre la Peña. L'oposició vol que me quede, és lo roïn, però bueno. És una història bonica, són molts anys, i bueno, este any fem 24 en juny, ja d'ací 4 dies, i ja hem començat els actes de lo que és el 25 aniversari, perquè és molt bonic. I res, començarem fent tertúlies, col·laborant amb la Fundació, València, en fi, farem moltes cosetes este any i, en fi, hem col·laborat en la cabalgata de Reixos Mags, en tot el que isca, fem 1000 barbaritats, moros i cristians, en desplaçament, 1000 històries. Que no pareu. No parem. Se trata sempre d'estar ahí i, bueno, i col·laborant en la tele o en la ràdio, tot el que ens faci falta. Lo pròxim és la ràdio en Alfafar, que això ara després ho parlarem, que ja ho han fet diverses vegades, però va ser una cosa molt bonica quan Miquel Ricardo i Xema fa uns anys. I bueno, treballant i il·lusionats en la gent, perquè bueno, la gent té il·lusió, doncs si la gent té il·lusió estarem ahí. Bueno, 24 anys de la Peña donen per a molt, Jesús. De records, de passió, de disgust, d'esperança. Avui, què te'n recordes dels fets més significatius i com ha viscut la Peña aquests 24 anys? Bueno, les dues lligues van ser molt boniques, les dues lligues en directe, que a més les vaig poder veure en Marcos i en alguna mi més, en Richard i tal, però les dues lligues en directe van ser molt bonic, de la gent que no està, que se n'ha anat i que venia així a sopar a peu tots els divendres i no ha fallat, molta gent que tens en el record, mon tio Vicent, l'Oles, molta gent que ens ha faltat. I la il·lusió de la gent, dels xiquets, de concurs de dibuix, de les coses que hem fet, de quan ve un jugador, de quan ve tal, d'eixa il·lusió de la gent, la il·lusió de... El veure l'altre dia que portàvem un xiquet a fer-se la foto en el València, i només veure eixa alegria de sa mare, de son pare, de su abuelo, això és la il·lusió que ens fa estar ahí. Now the city blacks out the sun that you know is rising. You can show me the work that you've done, your fears have been disguising. Is it just me or is everyone hiding out between the lines? Where will we be when we've come undone? Just a simple meeting of the minds, and we'll fight fire with fire, fire with fire, fire with fire. Through desire, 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 through your desire. We'll fight fire with fire, fire with fire, fire with fire. Through desire, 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 through your desire. Bueno, pues la Peña Alfafar no podia faltar tampoc el que està en quasi tots els llocs. I el que ve, atenció, Jaume Torre, bona nit. Bona nit. Espera, que ve un altre. He conegut en Radio Sport, en el programa de Miliet, ja estamos todos, el crack d'Alfafar. Ara anem a posar-li el careto, que diu el meu amic, el careto. Bueno, conteu-me coses de la Peña, del València, de la il·lusió, de com esteu vivint este moment.
Home, este moment de l'estem vivint té molta il·lusió. No? Jo crec que com tot el valencianisme i s'afronta pues, enguany la decepció un poc de la Copa, però lo demés s'afronta amb il·lusió, no, Jaume? Home, la veritat que l'equip en Lliga està bé. Ara venen 2 partits claus, si guanyem. Marcarà el que serà el València la segona volta. Mínim 4 tenim que treure. Vale? Perquè tenim que treure això i ahir podem allà aspirar a tercer, segon lloc, inclús Sí, qui diu de guanyar la Lliga. Sí, home, que estem Ya que aclarar que a mí también me agradaría también decir que sos antes de sopar. El after... Després de sopar ja veurem guanyar la Lliga i tot. Això anava a dir. El tenim prop al Madrid, propet després de sopar. Quants anys fa que no teníem al Madrid a 8 punts la primera volta? Des de que guanyaven les lligues. Des del 2002. 2002, 2004, 10 anys fa. Home, I la primera lliga de Benítez estaven a 7 o 8 punts i faltaven 5 o 6 partits. De pau. Ara falten 20, no? Claro. Estem ahí. Estem ahí. I bueno, i vols ser porter del València, no? Sí. Molt bé. Jo també volia ser de xicotet, però bueno, ahí n'hi ha que insistir i pelear. Tens molta il·lusió? Sí, vull ser com Guaita. Molt valencianista, Pau? Pues dili a Rufete que també els observadors del València a ser David va que te veig jugar de porter. Què li diries a Rufete? Rufete, fitxeu-me que ho vaig a donar tot. I quines són les teues qualitats? Per baix, per dalt, pel costat? Els penaltis, Els penaltis? Com Diego Alves? com Guaita. Com Guaita? I Alves també, no? Que és el que me repara, no? Però ell és fanàtic de Guaita. De Guaita. Bueno, pues està molt bé, també és valencià Guaita, I bon xiquet. I Jaume. I Jaume, també. Bueno, pues torna-li a dir a Rufete, perquè igual, quan li ho has dit, estava aixina, pues, un poc despistat. A ver. Rufete, manager general, dili, envíamos... Enviamos a ocheadors al poliesportiu de Sedaví, que tant els meus companys com jo tenim molta il·lusió d'arribar al València i tenim un equip molt bo. Vale, i amb un València. Amb un València. Molt bé, fenòmeno. Bueno, i la penya Alfafar, què? La penya fa una penya de categoria. El president diu que ja està bé, diu que posa un altre. Això ho diu sempre. Porta tota la vida. Això ho diu sempre. Això diu sempre, però Jesús té que ser el president. I si té que ser algun relevo, així, un candidat. Per això és el gran Alfafar. Bueno, això me Pamés Savant, president de la penya Alfafar, també, no? Sí. Que ho passes bomba, no? Sí. Que sí, molt bé. Bueno, pues res, Xomet, anem a començar a sopar. Que està bé, perquè està Javi Cánovas ahí darrere. Javi Cánovas està ahí darrere. Està ahí quadrat. I l'home, pues... I ja són les 10 de la nit. Primer se treballa i després se menja. Això dia... Molt bé. Ma mare. Cold, let heaven surround you from every direction. 'Cause there's someone behind every hand, and you've made a connection. And now we're free to be number one. The morning isn't far away. I had a dream we were holding on, and tomorrow has become today, become today. And we'll fight fire with fire, fire with fire, fire with fire. Through desire, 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 through your desire. We'll fight fire with fire, fire with fire, fire with fire. Through desire, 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 through your Bueno, ¿y dónde está el alcalde de Alfafar? S'amaga. Le quitamos la bufanda sin querer. S'amaga, no s'amaga. Un especial. No s'amaga. Vídeo especial. Vídeo especial para el ilustrísimo señor alcalde de Alfafar. Allá va. Bueno, pues no podía faltar en este reportaje de Alfafar, creciendo día a día el señor alcalde. Juan Ramón, muy buenas. Hola, molt bona nit i benvingut Julio Alfafar. Moltes gràcies. Alcalde, acabem de sopar ara mateixa. I entonces el sopar estem parlant, després parlem del poble, que l'alcalde té una afició per el València molt gran, la filla encara més, i bueno, n'hi ha lío en casa, alcalde. Això és important perquè els veïns també ho sàpien, A veure. També ho sàpien. El lío que tenim en casa és que, según
según els resultats acadèmics que té, según com va en classe, pues, pot anar més o menys a Mestalla. Per lo tant, i a part, pues, l'humor d'ella o els ànimos d'estudiar van molt lligats a l'evolució del València. El València juga bé, el València marca, el València s'il·lusiona, ella s'il·lusiona en els estudis, en el treball, pot anar a Mestalla, per tant és un dilema, però clar, son pare de jove també li ha passat això, i s'ha fervor tan gran per el nostre equip, per tant tinc que intentar comprendre el seu estat d'ànim en relació al resultat del València com m'ha passat a mi. Com li diuen al cap de la xiqueta? Andrea. Andrea. Bueno, Andrea, tu tens que estudiar molt, però que sàpies que ton pare també anava al futbol i també s'enfadava quan el València perdia. Com està Andrea ara? Perquè depèn com estiga sabem si anem bé o anem malament. A veure, com se sol dir en valencià, hi ha una forna de jugadors pues, que prometen molt, que tenen molta qualitat, pues, que a part pues, al ser jovens pues, són iconos, no? de jugadors tant tècnicament com d'aspecte físic, i això està pues, que la gent jove arrastre, que el València arrastre la gent pues, molt jove, que és la cantera o la futura afició del València, així és. Bueno, alcalde, la penya, cara al 25 aniversari i el creixement d'Alfafar, una població que constantment, dia a dia, està superant-se, està creant llocs de treball i pareix que estiguen, diguem, posades les pates per al despegue. Així és, nosaltres en aquesta legislatura, així en Alfafar, hem sanejat, hem baixat els impostos, hem intentat ajudar a totes les famílies i hem creat un parc comercial que és el més gran de la Comunitat Valenciana. Hem portat a una gran multinacional també així i ens queden molts metres per construir i per créixer, i ara estem treballant en bonificar a totes les empreses, a totes les multinacionals que vinguin a Alfafar sempre que contraten a gent d'Alfafar. Qualsevol empresa que vulgui instal·lar-se en Alfafar serà bonificant els impostos si per escrit se comprometen a contratar a gent d'Alfafar. I també això, la contribució, l'impost de l'IBI, generen nous ingressos per a l'Ajuntament, i tenim que aquests ingressos, junt en un projecte europeu que estem treballant, és el despegue que ens fa falta en Alfafar per mirar al futur, per mirar per lo menos 2020, 2022 i veure què volem ser, quina ciutat volem ser en el futur a Alfafar. Alcalde, la veritat és que s'ha travessat, encara estem ahir uns moments, però jo crec que estem despegant, però s'ha travessat una situació que per als alcaldes, pels consistoris, distribuir el que apenas aplegava era molt complicat. Alfafar ha sigut una de les poblacions també molt afectades, com altres, no? Sí. Però bueno, s'està treballant i jo crec que poquet a poquet, què ens pot dir l'alcalde d'aquest futur, d'aquest present immediat, que s'espera en aquesta recuperació econòmica? A veure, hem tingut una legislatura, tots els ajuntaments, independentment del color polític, molt complicada. De fet, de pagar a proveïdors a 9 mesos o a un any. Ara, avui per avui, estem pagant a proveïdors en 10 dies. Darrere de pagar... En 10 dies? En 10 dies. En 10 dies paguem als proveïdors. Darrere d'un proveïdor n'hi ha treballadors, n'hi ha famílies. Si això te permetís, acabem l'any en un poquet d'ahorro també, que invertim l'any següent. Entonces, si damunt som capaços de baixar la contribució, això fa sentar les bases per tindre un creixement en una economia sanejada. En aquesta economia sanejada, si se treballa molt, si se va a Europa, si se presenten projectes serios i en credibilitat en Europa, pues podem trobar financiació per a millorar el poble d'Alfafar. I pense que, independentment que ara que venen eleccions, si continuem nosaltres, bé qui siga, pues les bases per a un creixement i per a una millora d'Alfafar a tots els nivells, social, d'empleo, de creixement, de via pública, les bases estan fetes. Alcalde, per a tots els televidents i oients de Radio Esport, vostè per la nit dorm ara millor que fa un any, i si dorm ensomia, i si ensomia per al seu poble, quin contingut té i se somni que vulguin dir a tots els veïns d'Alfafar? A veure, els 3 primers anys els suecos feien que no dorguera i que me pujara la tensió i que me ficara molt nerviós. Se feien els suecos, no? Efectivament. Ara somie, però somie que en 4 o 5 mesos
tenim un gran projecte global presentat en Brussel·les i pense o somia que la Unió Europea solta el grifo per a invertir en Alfafar. I això és el que somia, però a tots els nivells, a nivell de sostenibilitat, d'eficiència energètica, social, d'empleo, d'ajuda a les famílies i de tindre un futur assegurat i sanejat econòmicament per Alfafar. Però com hem de tornar al Alfafar, tot això suposa que anirem recorreguent-ho, anirem parlant, perquè jo crec que Alfafar és una població, efectivament, que té totes les situacions per a despegar econòmicament, que és el que tot el poble vol, no? Així és, jo vos invite a que vingueu quan vulgueu, a que vingueu d'ací uns mesos, a seguir comptant l'evolució d'estos projectes que vos estic comentant, que ja els tenim en marxa, i brinde, ja obric la Casa del Poble, que és l'Ajuntament, a que vingueu, pugueu fer un programa des d'ací, junt amb la penya valencianista d'Alfafar, i estem a la vostra disposició. Alcalde, penya valencianista, que com estem observant, bueno, estan contents. Expliquem-me del moment Jesús Cubells i tots, el moment que era gol, que ha vingut a posta, que és un fenomen. Diu, Julio, m'ho portem molt bé l'alcalde, i tots els veïns. A veure, es porten millor de lo que se tingueren que portar. Sí? Col·laboren en totes les accions que fem des de l'Ajuntament, participen en l'Ajuntament, en els desfiles, en els carnavals, en qualsevol cosa que se demana la participació a les associacions, la penya valencianista és la primera que està ahí per donar un pas endavant. Però des del primer dia, quan nosaltres no hem tingut diners, que els hem dit, enguany no vos podem ajudar en res, els hem demanat col·laboració i ells han estat ahí. I això és una cosa per a la penya valencianista d'agrair molt, d'agrair. La penya valencianista del reste d'associacions del poble. És dur per un alcalde dir, senyores, no teniu subvenció, però damunt demanar-los col·laboració i que hagin complit, jo me sent molt satisfet i la veritat, puc dormir tranquil per el respecte i per la col·laboració que he tingut de les associacions i perquè tenim la consciència tranquil·la que la legislatura més difícil han fet tot el que han pogut dins en els nostres fallos, en les nostres equivocacions, però algo haurem acertat també. No, i lo bonico també, quan us enganya rectificar i fer-ho millor. Tots ens equivoquem, som humans, alcalde. Jo no conec alcaldes ni perfectes, ni cantants, ni futbolistes, tampoc, I el que diga lo contrari mos està enganyant. Així és. Bueno, pues alcalde, gràcies per l'entrevista, un plaer haver estat amb vostè, així en l'Alfafar, i bueno, veure bona gent, veure esta zona peatonal que m'ha impressionat, que algú li haurà dit, alcalde, no podem aparcar, però recórrer ara per la nit al Alfafar, en la plaça, que no n'hi ha cap vehicle que pugui estorbar, jo crec que és una meravella, Així és, n'hi ha que treballar per a mantenir-ho sempre net, per a mantenir-ho sempre adequat, i el que estem fent és per a els veïns que viuen alrededor creant solars municipals que no tenen ús, creant ús provisional de pàrquing per a que tinguin els seus espais un poquet a les afores dels carrers peatonals per a que puguen aparcar per les nits quan venen de treballar. Per tant, és una demanda que teníem, que havíem medit, que ells ens ho han transmitit, i hem creat en aquesta legislatura 500 puestos. 500 de treball? 500 places de pàrquing. De pàrquing. Per tant, de treball 160... Més, no? Per què? De treball 160 en l'últim any. 160 en l'últim any. Quants habitants té Alfafar? Ne té 21.000 habitants en aquests moments. Sí, estem en una tassa de paro de 21%, estem 3 punts per baix del paro de la mitja, però ens falta, tenim que dedicar-nos més recursos per a intentar pal·liar en el que estigui en les nostres mans este paro. Bueno, pues empreses Alfafar, que vos ho diu el senyor alcalde, amunt Alfafar, amunt València i el poble valencià, que és el més gran que tenim. Efectivament. Amunt la comunitat valenciana, el nostre equip, València i sobretot amunt Alfafar. Gràcies, alcalde. Gràcies, Julio. Un abraç. El controlarem, tot el que ha dit, Molt bé. Un abraç. Amunt. A la vostra disposició. Bueno, hay que decir que el alcalde es un fenómeno. Lo digo sin connotación política, porque ¿sabéis lo que hacía de jovencito? No, es joven, ¿no? Pues resulta que salía, necesitaba a los amigos para irse de fiesta y entonces él decía que se iba a Mestalla. O sea que desde muy niño iba a Mestalla. Y la hija, más fenómeno aún. O sea, como suspende alguna y tal. Eso es lo diría yo, Julián. Y
y no va a Mestalla y se pone la niña que no veas, ¿eh? Que va desesperada porque... Y entonces le dice a su padre, dice, ¿qué? Que tú también ibas a Mestalla, yo soy más del Valencia que tú y hay un lío en casa que no veas. Mira que el alcalde es del Valencia, ¿eh? Bueno, muchas gracias por la hospitalidad, por la visita y sobre todo la peña valencianista del Fafar con el amigo Jesús Cubells, el crack del Fafar y todos los buenos amigos que allí conocimos.